Edu és Edu, no? Eduard. Probable. És un sant que se m'ha notado, que no el coneixia. Possible. Jo sí, mira, en casa tinc el santet allí. Hoy es siempre todavía, que deía Antonio Machado. Hoy es siempre todavía. Que no me esperáis hoy ya es molta filosofía de hoy es siempre todavía. ¡Yeah! ¡Oh, una alegría, todavía! A Anna li encanta fer això. No, a Anna no li encanta. Que me mate. Sí. I això ja... Molt bé. La roba estesa. Em dóna pau la roba estesa. Les veïnes al desllunat. El sobtat silenci i un avió que el travessa. Fina! Silenci. Fina! I de nou silenci. Tornaran campanetes de bressol. Vale, Cristina. Lo guapo. M'encanta el panís. I a banda és que me pareix molt estètic. És molt cinematogràfic. I em recorda una pel·li que vaig doblar on el meu personatge passava per camps de panís i feia maíz! Maíz fresco! I estava en un moment alliberador, igual que nosaltres ara. Les carrasques i roures valencians no tenen tant de caducifoli i aleshores igual que fan ara que en la tardor. Mira avant. Mira avant. Papi, no ho trobo! Què busques? La cullera. Perdó, és que no... Ara, millor. Un atac de risa col·lectiva. Tens un moc ahí. Així estem un temps. Que acaba de sortir!
Pero bueno, ¿de qué estás riendo? Diafragma. La cara de Ana lo mío. ¿Pero qué es diafragma? Diafragma es el músculo. Ya ho sé. Es que estem rient de diafragma. ¿Qué es diafragma? Deixant-nos tan sols un record fugaç d'un moment feliç que mai tornarà i amb tota la cura haurem de guardar per poder somiar-lo quan ens farem grans i el temps i a nosaltres ens quede poc ja. ¿Ya no hay fantasma? La primera part anem a creuar este poble, l'altre i tot Olot. Val? I a l'eixida de l'Olot ja que hem localitzat l'eixida de la Fageda. I la Fageda... De l'esquena? La boca I llavors la boca què fem? A veure, Ayla, investiga. Sí, claro. Ei, cuidado que ahí n'hi ha un. Cuinar a no comprar, shopping i llegir. Nave costera. Mira este quadre. Parece que sigue de plástico. No és Foto tots, Protocol. l'oli de base és el mela. I després tens menta. I si vols posar-te també lavanda també calma. Jo no sabia que això era tan bonic. Esta era la sorpresa del viatge. Quants dies ens queden? Quants dies portem? 2 només? Del paradís? El paradís? Semblen 4. Veig una cosa que es comença per la T. Però ara he de ser jo, no?
tienen algunos niños. ¿Eh? Li diguem a Nacho que t'ha ensenyat? Càrcer i Cotes. Els 4 pobles de les... Molt bé. Comença per Beneixida, eh? Has Beneixida. Clar. Estàs preparat? Bon, 1, 2 i 3. On anem? Cuidado. Va bé? Si es fera ara una entrevista, seria la primera entrevista de Paco Tortosa sobre la bici pedalejant. Sí, senyor. No tinc el guió. Bueno, es pot preparar. Prepararem un guió, ¿vale? I un altre dia la fem a pedals. La mesura se concreta en que cada 100 metres de cota topogràfica que tu t'eleves a nivell del mar, la temperatura baixa 0,6 graus. Com n'hem pujat 145, doncs pràcticament estem un grau més fresquets que en Besalú. ¿Vale? ¿Habréis el baile de la mosca que tiras? A veure el ball de la mosca? Mare de Déu. Jo que gusto estic dinant, tu. 5 euros, 5 euros. No, le has de rebaixar Fer la mano. Com? Hi ha una reducció si el xic... Ara quan veig dos musclos ahí en el meu got, La monachita i el pa. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors farem fum. I a casa meua és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Bon dia. Diguem adeu a Oix! Fins la propera! Tornaré! Maria Calorades, no les veu totes ahí en l'ombra? Què més, en la quarta? Ahí va, Carmina! Ah, no, Carmela! Adiós, Goan!
Oh vida, que todo me lo has dado. Ahora ya sé que, siendo esto verdad, nada me has dado. Mas, déjame mirarte aún con amor, aunque no tenga ya deseos de abrazarte. Y aunque sepas que yo no te abandono, puedes tú abandonarme. Atura, atura. Marxa. Vine. No, una flor no. ¿Qué sería? I passa tan ràpid. Se les queda les abatidos, Ai, mare, el dites, pobreta, i faries... Bueno, Paco, has entrat. Sí. No. Vale, Tura, vale. Molt bé. Molt bé, Tura. Molt bé. La basana que és la del principi, separar les cames, obrir els braços, els costats, en apertura i torna a la respiració. Respira profund. Dóna'm, amor, la mà. Cadascú amb la seua memòria obrint-li venes, fent camí. Cadascú amb els seus jardins i la seua tristesa, fent camí. Cadascú amb la seua por menjant-li les pupil·les, fent camí. Curva! Hem parat així a dinar, feia molt de solet, però de repent s'està escoltant tronar i nosaltres que anem cap allà s'està posant el cel molt lleig, sinó que no sé com acabarà això. I cycling in the rain, I cycling in the rain, no matter how far, how hard, just is cycling in the rain. Ai, Ginger Rogers! És que duga el gorro en els pèls, això és que duga el boina. Chafa charcos, chafa charcos. El falta el paraigües. I cycling in the rain, I cycling in the rain.
Bueno, com no para de ploure, ens hem esperat 2 o 3 hores i hem decidit continuar. No fa molt de fred, però a medida que ens mullem, pues, a veure com acaba la cosa. Hem tingut que parar baix d'un arbre, d'uns arbres. A veure si traje. Sí? Ja t'he dit, estàs pacant més falter. És que volíem mirar lo del bar. Paco! A Cristina li falla la bici. A Cristina, Diu que com se banya li falla i va a l'última. però va caminant. Va caminant. Estàs pujant en la bici a pagar? Ai, valenta. No, ja he posat el... Ja l'he posat, Estic així. El què? El temps? Tu creus? Jo crec que Home, sempre pot empitjorar, però... podria anar pitjor, però ha parat a temps. Fem amb dos treva, solucions... Goan! Sí que va! Amb la cordeta! Ja arribem! El que ha dit el Has vist, Goan? Te perdràs les festes de ballar, però veuràs vaques en llibertat i sense que les facin patir. que les facin patir. Sonarà? No, ese se l'ha escapat. No, estes estan en llibertat. Bueno, el seu final és que les maten i se les mengen, però estan així en pau. Mira, això d'ahí. Mira aquí. Has vist quina llengua més llarga que tenen? Jo la tinc més llarga. I la tenen negra la llengua, Tu la tens... Quin espectacle de muntanyes. Vols que comparem, Guan? Sí. Ens podem ir i dir, avui qui la té més llarga. Guan. Así tenim a Susana, último modelo. ¿Eso qué es? ¿La toalla de Goan? La de Aila. ¿Usted la batería? Però, vamos, ha sigut això, com t'ho diria jo? Jo ho explicaria en detall, però no vaig enrotllar-me. Sí, és que ajustet. Bueno, les vistes mereixen la pena. Sents? Va, vine. Vine que el necessitem. Que vaig explicar lo d'avui. No, jo què sé. Vale. No, jo és que volia que relacionàrem un poc... Que relacionàrem un poc la dinàmica i el time i com organitzar un dia en funció de dos variables importants. Una altra cosa és la gent que anem, les condicions, les bicis elèctriques i tal. A veure, com s'organitza això? Si estem en Ribes de Fesser i anem a dormir a Castellar de N'Hug i passem així per el coll este de Tesla a 1.900 metres d'altitud i estem a 900, com organitzem això? Jo, en la previsió que havia fet en aquesta etapa, perquè era molt de castanya i, a més, estem fent una nacional gens agradable,
I bueno, com ve la furgoneta de Quique i Susana i està el tren de Rodalies, doncs una possibilitat és pujar en el tren allí i des de la Molina, que està a 1.000 metres, a 1.000 i pico, a 1.300, encara són 600 hasta allà dalt. Ja tinguem prou en l'etapa de 8 de pujar 8 i 5, 13 i 10, 23. Una etapa perfecta per nosaltres. Pues, dice, entra policía allí, vos pilla ese gabinete y... Els companys, els amics, els desitgem Ramon, ¡Quina sorpresa! que sigues molt feliç. Ha fet aire i ha bufat. Cuidao! Que si a mi m'ha donat la corrent, m'ha arribat el genoll i ha fet cloc. ¡Ay, señor! Es dorada. ¡Qué chulo! Muchas gracias. Per moltes voltes que pegues a la terra, Rodamón, mai trobaràs el que busques. El portes dins del cor. ¡Qué bonito! Baixar. ¿Están durmiendo? Lo que costa de ficar. Tempesta de Pirineus en formació. Hola, Anita. Grábalo, seguir vestirse todos. Pero sí, a través del cristal. Venga. ¡Que no para esta! ¡Que no para esta! ¡Aparec! ¡Trague un robo! ¡Trague un robo! ¡Trague un robo! Que se baña la cámara. ¿Qué pasa? S'ha banyat! Que espectacle! ¡El Salvador Quique! ¡Ahí va el Salvador Quique! Quique el Salvador, qué bonito es. Quique y Joan, la familia, al completo. Este es Vicent. ¡Sempre anem ¡Flipa! ¡Flipa! ¡La puñeta!
tant, la protecció dels boscos, que la legislació de cada país i cada comarca projecta, el resultat és este paisatge atapeït que estem dient, meravella de meravella. Per cert, no els escoltem, però se senten com estan d'agraïts a vegades la tempesta d'ahir, perquè jo he vist tot el resec que està, tot el que venia. Però sí que se veia que estava deprimit. Me caguen, estos xiquets no tenen por a res. No, però a ella li encanta agafar els animalets, eh? Y a mí también. Perquè no On estava? bonica, On estava? Ahí, Deixa-la allà al solet, en el marge. Ahí. A veure. la vaig a deixar-li. Se-la ahí. Enterra. Enterra, Ja, a que veure com busque. s'amaga, a veure com s'amaga. Mim. Ja s'ha amagat. Ja hem arribat, al cel dels mars! Eh! Li veiem fotos, farem un sabor. El monet, no només amb Ramon. El jugador és Ramon. Està molt és que està trist. Demà farem una videoclida, ¿vale? O només és Ramon. Està plorant i tot. Home, és que... El seu amigatxo, no? Jo t'entenc perfectament, Oh, però és que està molt... Oh, és molt sensible. És pronto, I vindrem aquí a l'hort, de Paco. Cuidao. Però jo te puc abraçar-lo, Però un poc de Vale, va, per favor. No fes. I després? Un poquet per vostre d'amor. Al Pirineu. A l'estiu que ve.